Són històries pel bé del planeta atracades al port de Barcelona, 25 en concret, com la d'aquest catamarà alemany que donarà la volta al món en 1.000 dies de forma autosuficient. Per això, el sol és tan o més important que l'aigua. Es mou gràcies a l'energia que produeixen aquestes plaques solars i que transmet aquests motors. L'objectiu és reduir el consum de combustibles fòssils. Per exemple, si no hi ha suficient sol o vent, si hi ha problemes electrònics, tenim per backup, per redundància, una generadora que pot funcionar amb aceite d'oliva, amb aceite de colza. Se pot canviar què combustible quieres ir. És també una generadora d'última generació que consum molt poc. Aquesta altra, Altara, francès, és el veler que més al nord ha estat, tant que per poder navegar va haver-se de pujar a sobre d'una plataforma de gel. Així va travessar de punta a punta l'Àrtic, avaluant l'impacte del canvi climàtic. I el viatge va ser el doble de ràpid que fa 100 anys, perquè la minva del gel ha disminuït la fricció en el desplaçament. Ouais, c'est parce que enfin les courants marins sont plus forts, il y a plus de vent aussi. Il y a la zone en fait autour du pôle, c'est une zone anticyclonique et tout ça c'est en train de se déplacer et là où avant il n'y avait pas de vent, il y en a plus qu'avant. Mentre la tripulació d'Altara es pelava de fred, la d'aquest modest vaixell deixava la droga. Fa 4 anys l'embarcació es dedicava al narcotràfic, però va ser decomissada i ara està cedida a Ecologistes en Acció. A bord s'utilitza la cartografia per denunciar la situació crítica que viu el Mediterrani. Y luego, por ejemplo, el urbanismo pues está teniendo problemas en cuanto al tamaño de las playas, con un problema de erosión bastante grande. En Cataluña, de los principales problemas que hay, ¿no? Sobre todo en Barcelona y Tarragona. Y luego, pues también la sobreexplotación pesquera con artes como el arrastre de fondo está haciendo pues una fragilidad del ecosistema muy grande. Un missatge en defensa de l'ecosistema marí que flotarà fins dijous a Barcelona, convertida en la primera línia de lluita d'aquestes compromeses embarcacions.